Agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. RONDO Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Estem ací a les portes de l'Ajuntament de Gandia eh, i anem a parlar de la Setmana Santa de la ciutat d'Ocal, de la Setmana Santa del 2022. La setmana passada coneixem el seu nom, un nom propi que a partir d'ara sonarà i cada vegada més, conforme s'apropi la Setmana Santa de Gandia del 2022, anirà sonant encara més. Ella és Mari Carmen Sarrió Pascual és la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Cris Ressuscitat en Gandia per al 2022. Anem a conèixer-la ella, que ve molt ben acompanyada i, evidentment, en parlar de la Setmana Santa de Gandia no podia faltar el regidor delegat d'aquesta Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Pecorno Bona Vesprada. Hola, Daniel, Bona Vesprada. Bueno, acompanyant, com sempre, així ja veuen, volem presentar-la, Mari Carmen Sarrió. Mari Carmen, Bona Vesprada. Bona Vesprada eh, il·lusionada, no? De la cambrera, de la cambrera que ha ressuscitat i Madrid. No? Molt, molt, moltíssim. Ara, ara entrem al, al detall de com va arribar sobretot aquesta notícia. I clar, Maricarmen no estarà mai a soles. D'això se carregarà el president de la Junta Major de Germantes de la Setmana Santa, Emili Ripoll. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Eh, bueno, deia, en el vostre permís, Comencem per Mari Carmen, confrare de la Germandat del Crist Jacent en la Crucifixió. Eh, la Setmana Santa podríem dir que corre per les venes de la madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2022? Totalment, totalment. Com, I... com accedís al món de la Setmana Santa? Des de, des de quan? Des de la infantesa, mitjançant el meu papà, el meu germà, després el meu fill, quan anava a Escolàpios, i, el va, i era de Sant Pere, després va ser costalera de Maria Madre, la, perquè vivia Andrés Centella, que era el germà major, i va dir que Maria Madre la tendrien que portar portadores dones. I de les primeres va ser jo, vaig l'honor i l'alegria immensa de ser costalera de Maria Madre en el Nazaré. Després eh, van cridar del Cris Jacen en la Crucifixió, i una immensa alegria, una sorpresa total i va ser cambrera de la germandat durant quatre anys, del 2005 al 2008. I molt, molt feliç sempre, perquè la Setmana Santa, per a mi, és traure l'Evangeli del Nostre Senyor sempre al carrer en amor i molta caritat. I que em digueren a mi de ser la cambrera del Cris i Ascent, doncs pues, clar, jo ho visc en cos i ànima i a partir d'ahir pues, ja he seguit en la meva germandat ah. i ara pues, Emili va vindre, em va dir que si volia ser la padrina de Gandia, jo em vaig quedar boca badà. Una no no s'esperava la notícia. No, no, mai jo, molt sorpresa, però va reflexionar i vas dir, les coses bones quan passen eh, n'hi ha que aprofitar-les i li ho vas dir al meu germà major del, del Cris i Ascen, Ferran, i em va donar el seu suport amb moltíssima, moltíssima il·lusió. I vas pensar, doncs, dins d'este malson, si m'ha tocat a mi ser la padrina de Gandia, doncs eh, pues, en sent més setmana entera que mai aquest any. Molta responsabilitat. Moltíssima, moltíssima. Saps el que ve per davant. Sí, m'ho imagine, però somnis, Bueno, són l'únic record que, que per haver bé endurem a l'altre món, <laughs> dic jo. Ara, ara entrem al detall per veure un poc també com viu la Setmana Santa, perquè ha dit que la viu ten cos i ànima, i això ja dona un exemple, eh, una pista de, de com va a sentir, no? El que encara no has començat. Eh, podem eh, sempre lluir eh, i presumir de bones matines de la Setmana Santa de Gandia, i jo crec que en aquest cas del 2022, Miguel Ángel, tornarem a presumir. Jo crec que la Junta Major de Germandats no s'enganya mai, no? Sempre encerta. I per què encerta sempre? Perquè eh, la persona que elegís reuneix unes condicions d'amor a la Setmana Santa, sobretot, i de pertinença a una germandat, en aquest cas la del Crist Jacent, que la fa única i que per això, eh, any rere any, jo crec que hi ha un encert ple. En aquest cas, jo diria que si eh, Charo Pérez, la madrina anterior passarà la història per ser la madrina de dos anys de pandèmia, ella passarà, Mari Carmen passarà la història com la primera eh, padrina postpandèmia. Jo espero que siga la, la madrina de la postpandèmia, però que sigui una madrina també que celebre una Setmana Santa en condicions climatològiques favorables, perquè jo l'única por que tinc per al 2022 ja no és el virus, perquè ja pràcticament estarà el 100% de la població vacunada per a l'abril del 2022, però sempre estem mirant al cel a veure què passarà. No? Però jo crec que, que anem a tindre bon oratge, va lluir ella com, com una com una gran amant de la Setmana Santa, i anem a tindre la millor Setmana Santa possible, com van tindre la del 2021, que va ser la millor Setmana Santa possible, donant les circumstàncies. Eh, Miguel Ángel, eh, padrina post i Setmana Santa de Gandia postpandèmia perquè per al 2022, vostè ho acaba de dir, eh, està previst eh, la idea, falta veure l'evolució, però evidentment t'ho fa pensar, que ja tindrem una Semana Santa de Gandia, eh, l'organització que es fa des de, de l'Ajuntament, eh, com volem, no? com és tradicionalment. Bueno, jo crec que hi ha moltes coses a considerar en la Setmana Santa del 2022. Serà la primera sense pandèmia, espere, la primera en la tornada de la normalitat, la primera en la normalitat de la nova Junta Major de Germandats, que encara no s'ha estrenat en els carrers, sí que s'ha estrenat en els temples de la ciutat, però també serà una Setmana Santa que estrenarà la condició de Setmana Santa d'Interès Turístic Nacional, que és una distinció que tampoc s'ha pogut estrenar en els carrers. No? Jo crec que va ser una Semana Santa molt especial i des d'ací inste, ja que estem a 200 i escaig dies del, del diumenge de, de Rams, conforme ens recorda la, la pàgina del Foro Confrare en, en, en les xarxes socials, jo convido a tots els que, per una cosa o per altra, s'han allunyat de les germandats, que tornen a recuperar la pertinència a cada germandat perquè van a fer falta a tots en les processons del 2022. Eh, Bé, bueno, ja hem vist que està el compte, el compte enrere, ens anem cap a l'altre costat, eh, Emili Ripoll. No recordava jo la, la situació que acaba de comentar Miguel Ángel, eh, que serà la primera Setmana Santa normal, entre cometes, de la Junta Major de Germandats eh, que vostè presideix. Eh, nou deu mesos, ganes de que, de arribi. Sí, sí, com dia Miguel Ángel, no? serà la primera Setmana Santa des de que d'aquesta nova Junta Directiva accedint no, per a estos quatre anys no, vines, no, farà este dissabte no? un any que prenguem possessió del càrrec, el 3 de juliol, i des d'entonces no hem parat de treballar, la veritat és que hem fet Setmana Santa. El que hem de dir que hem fet Setmana Santa perquè hem fet una recopilació un poquet allà de tot allò que ferem. no? Ferem 57 actes, que no és poc, és dir, molts d'ells, agrair-vos també a, la tele, a TeleSafor que pugueu portar-los no, a la gent i la veritat és que celebrem una Setmana Santa diferent, però celebrarem Setmana Santa. I estem en això, esperant que tot això millori, no? Que la pandèmia ja d'una vegada passa, no? passa també per la Setmana Santa en especial, no? però en particular per tota la gent, no? perquè s'està afectant de moltíssima gent, tant en tema econòmic com en tema sanitari i en temes personals. No? Entonces, si això acaba, si la Setmana Santa es fa, penso que tot això també anirà minvant i la gent tindrem una altra alegria diferent, no? celebrar-se la Setmana Santa com, com cal. I com diu Miguel Ángel, no? Xara ha sigut la, setmana, la, la padrina de la Setmana Santa, de dues setmanes antes, que ho ha portat amb molt d'orgull, ho ha fet sí estupendament bé per les circumstàncies que hi havia i jo sempre estaré agraït a Charo tot el que ha fet, no? tot el que ha fet en este, en este any perquè ja ens animava no? a celebrar la Setmana Santa i això per una madrina en les circumstàncies que estava, pensa que és una persona, va fer una persona especial com ha sigut Charo i també serà una persona especial, clar, Mari Carmen, no? que antes que era el seu moment, no? el moment de ser la madrina de la Setmana Santa de Gandia, reunint els requisits que es pretenen d'una madrina, no? ser Semana Santera, sobretot, i també aquest esperit que té Mari Carmen d'ajudes de més. No? com sabeu, és voluntària en el preventori, en el preventori és voluntària també en els francescans, ajuda els scouts i també participa en Global Món. Diu, requisits no li falten i, evidentment, esperem que ho farà, segur, segurs, segurs que ho farà magníficament bé. Eh, jo no sé si és a través de telefonada quan es fa el, la petició, però d'alguna manera no oficial, no? En petit comitè. Es fa a través de via telefònica? Es fa personalment? Es fa de manera formal, oficial o ja més, eh, més entre tu i... entre tú y tú, ¿no? Entre personas que compartís en la Semana Santa. ¿Cómo va a ser realmente ese momento? Ya en Chicos son de hecho evidentemente antes de, pero en Macasán, me agradó en la casa y el efecto de sorpresa siempre es muy bonito, ¿no? Bueno, la cara de los madrines, de reacciones porque me va a acompañar también José Ignacio, el, vice, el vicepresidente, yo también he acompañado algunas veces semana semanas, José, y el efecto de sorpresa es muy bonito, ¿no? Porque siempre les digo, ¿por qué yo? ¿Por qué yo? Y ella, ¿por qué? Y entonces, claro. I aquest moment jo penso que és molt bonic per a elles i també a nosaltres també fa il·lusió no, de transmetre aquesta notícia a les persones que van a ser les madrines de la Setmana Santa de Gàndia i entenem que ho hem de fer així, anem no a continuar fent tot conforme així, perquè entenem que aquesta il·lusió a elles és ben millor, no? perquè el cara a cara sempre és molt més bonic que una crida de telèfon. Molta il·lusió, esta vegada s'ha sentit tot el que deia Emili, eh, Mari Carmen. Eh, ella ha parlat eh, que deixa vessant no? eh, social, solidària, eh, estàs volcada en, en l'ajuda no? als, als sí, demés que sí. ho necessiten. Eh, catequista a la parròquia de Crirre de Gandia, has col·laborat amb el grup Escaut Osiris del moviment escau Catòlic, actualment col·labora eh, col·labores en Global Mon, eh, voluntària al Preventori Infantil Nostra Senyora dels Desemparats i també en el Centre d'Acollida Sant Francesc d'Assís ajudar a qui ho necessita, no? Sí, a tothom. És que per a mi l'Església Catòlica en la Setmana Santa, el nexe de fe que té és l'acció social. I és ahí on jo més m'identifique, en l'amor i en la caritat i poder ajudar a les persones vulnerables i a tots els oprimits del món perquè tots ens necessitem uns altres. I si jo no visca això, per a mi la Setmana Santa no tindria sentit i conforme la Iglesia Catòlica en l'acció social ajuda molt en el voluntariat i en la gent que veus el dia a dia, si el demana, em pots acompanyar ací? Doncs clar que sí, i ben gustosa. Eh, estudis de Magisteri en la Universitat de València, eh, és la vocació de, de la teva vida, la docència. Sí, sí la meva família i la docència. Els xiquets de l'escola per a mi eren els meus fills adoptius. Jo sempre he anat a l'escola eh, no com un treball, sinó a gaudir, a ensenyar i a educar. Jo no sabia ensenyar si no educava i donava amor als meus xiquets. Ha uh -huh. sí. eh, exercit en diversos col·legis de Gandia, també directora durant més de 4 anys del col·legi Bonduber Safor en la població de Barç. Suposo que moments eh, que formen part ja de la seva vida i són Inoblidables. Irrepetibles, unís i inoblidables. Perquè el poble de Bas, bueno, jo sóc indígena de Gandia i nativa, ah. i a mi que no em toquen Gandia perquè sóc una enamorada de Gandia i de la sua gent. I Sabina de cap a peu. Sí, sí, exacte. Però Barç, si em diuen d'algun poblet, jo és Barç, perquè allí van viure una sèrie de coses que abans tenien una altra trajectòria i a l'anar jo es van canviar i, i molt bé. I la gent de Barç jo l'adoro Bé, l'avui molt, molt, molt. Vaig estar molt, molt a gust. Igual que a Singandia, perquè els últims 15 anys em vaig jubilar en el Mont d'Uber, al costat de Nazaret, i vas demanar sols el Mont d'Uber perquè em recordava al col·legi migdia de Barça, perquè de la classe jo allà veies margallons, espins i tot, i ací en no el Mont d'Uber veia Nazaret i a la gent necessita i molt a gust moments inoblidables com els que van a viure a partir d'ara com a madrina de la Setmana Santa de Gandia. I deia jo que eh, s'haurà de fer un sobreesforç eh, perquè tot i que la normalització de la situació com dit, de la pandèmia eh, s'ha de treballar de valent perquè l'organització que comporta la Setmana Santa de Gandia i més ara en aquest context tan especial del 2022 eh, és un sobresforç que es fa des de, des de l'Ajuntament junt a la Junta Major de Germandat. Bueno, jo crec que més que l'Ajuntament és la Junta Major la que organitza, l'Ajuntament el que fa és posar els mitjans, no? la policia local i altres infraestructures que són necessàries, però ara em ve al cap... Eh, i valga la redundància l'autèntic mal de cap que té la Junta Major ara per exemple per a organitzar el dijous sant. Ah, ah. Perquè si el dijous sant ja estava carregat d'actes, eh, ara està pendent una processó que no entrava a la ciutat, que es quedava en Corea, que és el cris de les angoixes i que ja l'any passat va demanar entrar i entrarà de fet. I damunt eh, el teu amic Ernest Messalles que sempre està ideant i pensant eh, vol fer també una processó del, del sepulcre sí. eixe mateix de Jou Això va comentar un poc que ja era la previsió. Per això t'ho dic, no? I per tant, eh, jo crec que la Junta Major pues, té un autèntic mal de cap a l'hora d'intentar que tot quadre, no? Perquè no és fàcil, no és fàcil perquè tens que calcular l'horari en què s'han de creuar Eh, dos passos a una hora determinada, també s'ha de veure el de les últimes mirades, que encara no, no, no s'ha estrenat, malauradament. Per tant, jo crec que si hi ha que destacar eh, algú o algun organisme de cara a lo que és la organització de la Setmana Santa i de les processons en si sí, és la Junta Major, per damunt de l'Ajuntament. L'Ajuntament el que fa és col·laborar i eh, llevar els entrebancs que puguen tindre pues això en forma de garantir l'ordre públic, garantir que no aparquen els vehicles en els llocs per on passen les processons i, en definitiva, fer un poc de eh, donar aquest suport que necessita la Junta Major per a que siguin un èxit les processons com a activitats que es fan al carrer i a l'aire lliure i i com cal en una ciutat com Gandia que viu intensament la seva Setmana Santa i més encara eh quan ha sigut declarada festa d'interès turístic nacional. Sí, és, Gandia viu intensament la Setmana Santa eh, de la seva ciutat i per això eh, nosaltres, Telesafor, tot l'equip de Telesafor sempre que pot estar ahí en directe per aportar a les cases eh, tota aquesta il·lusió, aquesta passió, aquesta devoció que comporta la Setmana Santa. Clar, Emili, la pregunta que li feia Miguel Ángel la traslladem a vostè com a president de la Junta Major de Germandats. Veiem que la Setmana Santa de Gandia, en aquest reconeixement d'interès turístic, eh, que pot anar a més i de ben segur que es farà, és gràcies a totes les confraries i que pot pot anar a més i pot anar sumant. Això suposa ser mal de cap que comentava Miguel Ángel. Benvingut, siga, sí, no? el mal de cap. Faena feta a gust no pesa. Eh, jo el que voldria dir és que malgrat els dos anys de pandèmia, no? les germanes no han parat, no han parat de pensar i de dear què podem fer ja quan retornem no? en aquesta nova normalitat. I com ja ha dit Miguel Àngel, la germana del Sant Sepulcre està preparant una processó per al dit Chau Sant i també l'altra germana, la germana de Ceomo, però també m'agradaria que això contaren quan poguereu, que també va fer alguna novetat. No? Vol dir que el dit Sant serà un dia ple a la ciutat, però és ple des del divendres de Dolors, no? des de que arrenquem, no? des de que divendres de Dolors en, en les tres processions que hi ha fins al domenç de resurrecció. Sí que és de veres que portem dos anys sense processionar, sense ir a la carrera, sense mostrar la nostra fe, que és el que el sentim un dels sentits que té la Setmana Santa, no? és dir, traure tot allò que nosaltres creiem, traure la carrera perquè la gent ho També és de veres com a de Miguel Ángel, dic ens pues, nomenaren Setmana Santa d'Interès Institut Nacional el 3 d'octubre de 2019 ah. i no hem pogut treure ninguna professió encara. Però bé, bueno, tot passarà i al final pense que, que anirà. L'equip de la Junta Directiva, així que igual que les Tremendats, estem desitjosos, no? desitjosos que això passi no? i continuar fent allò que volem, no treure les persones al carrer i com ve de Miguel Ángel també, és de veres que ni és una faena, és un mal de cas, però benvinguts siguen, no? I que a la Setmana Santa vaig creixent i apostant més, no? Per, per, per fer més professors, més coses, més actes i també apostar per l'acció social, que és un dels temes que des de la Junta Directiva volem incidir, no? Estem treballant tot l'any, sabeu que en guanyat, ha sigut un any difícil, no? N'hi ha molts dels actes que fem d'acció social que no hem pogut realitzar-los, com el dia del Confrare, el Teatre Solidari o les Creus de Mayo. Esperem que les fem i si no hi direm altres coses, no? El nostre, el sí és continuar treballant per a poder jugar vegades de No? I també dir des d'ací sempre això és fàcil, cometes, perquè també tenim l'ajuda de l'Ajuntament en tot allò que, que demanem i també, sobretot, perquè són les 18 germandes de la ciutat, que són les verdaderes protagonistes de la Setmana Santa. No? A banda de la padrina, clar. <laughs> La madrina jo crec que ja està més que preparada, eh, Mari Sarrió, per a viure eh, tot el que té per davant, que ja formarà part de la història de la Setmana Santa de Gandia com a madrina i canviar el que ressuscita per a aquest any 2022. Posem el punt final. Emili, Ricarmen, Miguel Ángel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Eh, volia fer aquesta presentació oficial de Mari Sarrió, així en eh, Teresa Fora, Televisió de Candida Comarca, i anirem seguint pas a pas tot el que vaig a fer la Setmana Santa per a compartir-ho amb tots vostès. Dur una vegada més la Setmana Santa de Gandia a les seues cases a través d'esta, la seva televisió. Ja sabem que també, eh, estiguen on estiguen, en qualsevol part del món, a través de la web telesaport.com, també es eh, poden seguir i quan arribi aquest moment, viure la Setmana Santa de Gandia, torna a dir estiguen on estiguen. Gràcies, a disfrutar de la Setmana Santa i nosaltres posem ja el punt final. Gràcies per estar ahir i ja saben, si tenen ganes de més, a trobar-nos a Cien Hola, arriba l'estiu i en l'estiu L'equip de bibliotecaris de la xarxa de biblioteques de Gandia vos ha preparat una guia superfantàstica. Una guia que té recomanacions literàries per a les diferents edats. Una guia que té tots els tallers que, dels que podreu gaudir els menuts aquest estiu. Una guia on també està el nostre rep de lector i, a més a més, consells per a pares i mares lectors. A més a més, totes les biblioteques disposem de totes les col·leccions que allí teniu anunciades. Mireu, ací a la Biblioteca Infantil hem fet un mar de llibres. N'hi ha moltíssimes col·leccions, recordeu, aquelles que vingueu i no estan, les podeu reservar. I abans que res, dues coses perquè no paren de preguntar-me-ho. Mireu, per als fans de Pokémon, que ne sé que són molts, ja tenim el Pokémon blanco i negro, el 1, el 2 i el 3, i, i, Exclusiva total de la biblioteca, la col·lecció Maijero Acadèmia ja la podeu prestar a la biblioteca. Que no la trobeu, la reserveu, no passa res. Però sobretot a l'estiu, llitx on vulguis, llitx en qui vulguis, llitx el que vulguis, però llitx. Moltíssimes gràcies. Les biblioteques en estiu estan al vostre costat. agricultor. En AgroSafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, pre reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.